Hola, què tal? Com esteu? Benvinguts un dia més al meu canal de YouTube. Jo sóc el Marc i pels amics. Espero que esteu tots molt bé. Fa molt temps que no ens passem per aquí, fa molt temps que no faig un vlog, però aquest cop ho farem diferent perquè estem en una sèrie especial de 5 dies, no? Que li he volgut ficar de nom Recuperar el semestre en 5 dies. Realment no el recupereu els 5 dies perquè no tinc por de sorprendre res, però serà ficar una mica de clickbait, una mica d'intensitat, una mica de què passarà. Llavors, si no enteneu de què va la sèrie, bàsicament durant 5 dies intentaré pujar dailies, que això és una mica complicat, no sé si com ho faré. I, bueno, ens organitzarem aquesta setmana que tinc exàmens, tinc 3 exàmens, tinc un dimarts, o sigui, demà, un dijous i un divendres, i veurem què es fa durant la setmana d'un universitari, com s'organitza els dies, cosa que no sóc exemple perquè m'organitzo fatal, però bueno, intentarem assumir aquesta responsabilitat i fer aquests 5 vídeos, a veure què tal. Em venia molt de gust gravar, em venia molt de fer coses, tenia ganes de fer vídeos o que sigui, i bueno, pues, ara és el moment, suposo. Així que res, acompanyeu-me. I ja que hem tornat, anem a saludar a la no protagonista, però gran accionista d'aquest canal, no? Gran persona que acostuma a sortir molt en aquest canal, a.k.a. la meva germana, així que anem a veure què tal està. Mireia! Vale, ja estic amb la meva germana, que li preguntarem unes preguntes. Mireia, per favor, vine aquí. Deixa de cuinar el que estiguis cuinant. És que ara mateix no estic. Mireia, com estàs des de que no faig vlogs? Maquillat, que tinc el cabell brut. Com estàs des de que no faig vlogs? Des de que no surts en aquest canal? Però una cosa, és que entre que estic fea, blanca i aquest testo... Bueno, però com està la teva vida? Què has fet aquests mesos mentre ningú ha sabut res, tu no sé on estaves? Què has fet? Jo estudiar, fer feina de la uni és el que faig. La uni era la meva vida. Al contrari d'aquesta persona... Aquí Per això estem fent aquesta sèrie, per això estem fent aquesta sèrie. Recuperar el semestre en 5 dies. Jo he estat bastant ocupada amb la universitat, bastanta ansietat, però jo ja he acabat. Sóc una dona lliure. I empoderada. Perfecte. Doncs ara anem al nostre La meva ràdio. dirà que sóc tonta. No passa res, bueno, no dirà cap mentida. Aquí feia que és... Bueno, ja... seguim amb aquest bonic daily recuperant el nostre semestre. Ara us explicaré què farem. Vale, us explico la situació que tenim. Demà dimarts tenim un examen d'habilitats comunicatives, una assignatura que la veritat aquests mesos ha anat fatal, perquè la mestra va desaparèixer, va venir una profe els últims 3 dies, se m'està caient la càmera, que estic utilitzant la ventosa, però com que aquesta ventosa està ja més gastada. Bueno, això, aquesta mestra va faltar i llavors vam vindre un substitut els últims 3 dies. Total, l'examen és molt assequible, perquè són 3 articles, un tipus d'eix i una redacció. No passa res, això ho podem fer perfectament. Llavors, els problemes venen el dijous i el divendres. Dijous tenim examen de matemàtiques, examen de matemàtiques que s'haurà de lluitar, de veritat. O sigui, jo crec que porto bé, però s'haurà d'editar. I divendres tenim el que seria per mi el final boss, no? Tenim com un examen complicat, un examen en el que se li ha de ficar el que a mi menys m'agrada, no? Que és com memoritzar, estudiar, que serà el d'educació inclusiva. Educació inclusiva que entren com 5 temes, plens de teoria que a mi no em ve de gust aprendre'm, però que jo, que sóc molt previsor aquest cap de setmana, he estat fent uns apunts molt macos, molt màgics, molt divís. Mira, saps què? S'està canviant la càmera, llavors l'agafaré directament. Tinc 5 temes, però he fet apunts aquesta setmana, aquest cap de setmana concretament, molt divís, molt macos, molt màgics, que em serviran per estudiar, perquè hi ha com 11 powerpoints, plens de moltes coses que realment no m'interessen. Llavors el que he fet és agafar un document de Google i ho he resumit. Llavors em queda només resumir un apartat d'un PowerPoint i ja el tindríem fet. Llavors el que farem ara segurament serà intentar acabar aquest apartat per ja tenir-ho fet i demà el que farem serà començar a estudiar mates i repassar l'examen de demà, que l'examen és molt fàcil, però el repassarem per si de cas. I tot això ho farem mentre de fons escolto el nou episodi del meu programa preferit de ràdio que no surti d'aquí. Per què? Perquè ja hauran tret l'episodi a l'Spotify, jo me'ls escolto a l'Spotify, no me'ls escolto en directe. I pues, crec que ja ha sortit, llavors mentre faig els apunts em ficaré de fons el que no surti d'aquí d'avui i ja està. I farem tranquil·lament el treball, la feina que ja hem de fer i ja està. Un museu important per a aquest programa i també pels nostres famosos. L'última cançó de la Rosalia en solitari. I va penjar moltes fotografies, que això ens ajudava també a l'hora de construir aquesta guia pop que hem anat seguint. Ja he acabat de fer els apunts que havia de fer de la inclusió i ara anirem a dinar i bueno, mentre dinem, no sé si us comentaré alguna cosa, però bueno, m'estava escoltant el programa que us he dit, que està bastant interessant, el d'avui,
I bueno, després de dinar segurament el que faré és començar amb matemàtiques, que no he començat i el tinc dijous i m'estic estudiant abans d'un examen del divendres, però bueno, no passa res, jo conec les meves habilitats i els meus límits. Llavors, després el que farem serà començar a mirar mates i repassar l'examen de demà. També m'agradaria anar a passejar. Jo crec que podria estar bé passejar per prendre una mica l'aire, que si no perdem el nord i estem tot el dia aquí tancats i no és bo. Bueno, doncs no em volia preparar res, literalment, per dinar. Llavors he agafat els macarrons que vam fer el dissabte per dinar també i me'ls menjaré ràpid i continuaré fent el que estava fent perquè som quasi a les 4:30 de la tarda, molt tard, la veritat, per dinar. Així que no m'anava a ficar a fer cuines ni coses rares. Demà sí que potser hauré de preparar alguna cosa per dinar, encara que demà hauré de marxar amb temps perquè tinc l'examen. Bueno, crec que és com crec que tinc a 5:15, llavors realment tinc temps per baixar a Barcelona. Però bueno, no passa res. Aquí estem amb els macarrons, menjar que sempre ens salva, no? Quan no sabem què fer. I ara, quan acabi, potser descanso una miqueta. I després fem el que estàvem fent abans. M'he de llegir aquest article que es diu Escriure per escriure, reflexionar i construir coneixement a la classe de llengua, que bàsicament és un article de l'assignatura d'habilitats comunicatives que m'entrarà a l'examen demà, entre això i 3 documents més. Llavors me'l vaig llegir, els 3 documents me'l vaig llegir diumenge, llavors aquells ja estan oblidats. Em llegiré això, em repassaré uns PowerPoints i no crec que faci més aquesta assignatura. I després anirem a matemàtiques. M'està agradant aquesta modalitat de gravar-me com així. Mireia? No, aquí. Mireia? Algú se'n va ja, no? Jo, però bueno, que torno de On te'n vas? Me'n vaig ara a dormir a casa de la meva amiga a Barcelona perquè demà al matí d'hora anem a Port Aventura, que fa anys, però anys que no hi vaig. Ja, I tinc moltes ganes. I jo demà tinc un examen de merda, literalment, i aquesta dona se'n va a Port Aventura. Repeteixo, jo he estat 2 setmanes infernal mentre tu estaves a Madrid i t'estava rascant els ous. Jo he passat les més 2 setmanes. Aquí no es Que me'n vaig a treballa, Port Aventura, i estar a Madrid i a Sevilla i a no sé on. Bueno, com a meia, però... M'està exposant. No es treballa, aquí només treballo jo, però bueno. Volia anar a passejar, però són ja 7:15, se'm farà molt tard si vaig a passejar, he acabar d'estudiar, he estat estudiant el que us he dit de l'examen que tinc demà, a part he repassat unes altres presentacions, i ara m'havia de començar a ficar en mates, perquè si vull pretendre avui estudiar matemàtiques i a part editar aquest vídeo més o menys perquè quedi bé i penjar-ho a les 9 i alguna cosa, o a les 10, doncs he de començar a fer tota aquesta cosa ja i no me'n podia anar a passejar. Total, que m'he muntat aquí el meu petit setup, no? Dic, ja que no puc anar a passejar, almenys estudio a la fresca, aquí, amb les vistes de la meva gran ciutat. I doncs res, estaré aquí estudiant això, tinc aquí els apunts, m'he portat aigua amb gel perquè fa molta calor, l'ordinador, que en l'ordinador tinc ara mateix per, bueno, els apunts i per editar, i els auriculars, per si de casa em fico a música o alguna cosa, així que res. Després d'estar un ratet estudiant a fora matemàtiques en concret, jo crec que ja tocaria anar despedint aquest daily que he fet, perquè si el vull editar necessito temps i són ja les 8 de la tarda. Llavors ens veiem demà en un altre dia. Demà tocarà dia de moviment, no sé si podré penjar-lo a la mateixa hora perquè vaig a la universitat, però demà tocaria dia d'acció, dia d'examen, així que a veure què tal surt. Espero no suspendre, la veritat. Em fa por, però no crec jo, crec que vaig bé. A més, el de demà és superfàcil, és un test, és un test i una redacció, vull dir, no hauria de costar-me. Llavors, si us ha agradat aquesta proposta, no, de fer aquesta minissèrie de 5 dies, doneu-li un like, comenteu que em fa molta il·lusió i si us agrada el meu contingut us podeu subscriure també. Així que res, ens veiem demà, literalment, ens veiem demà.